Bona tarda. Com bé s'ha dit, vull dir, aquest és un acte que s'emmarca dintre d'aquest cicle o dintre d'un seguit d'activitats que tenen com a objectiu fer memòria. Fer memòria perquè d'alguna manera commemorem els 75 anys de la mort d'una persona en concret, el Joan Montseny, una persona que va influir moltíssim en el pensament del moviment obrer i dels moviments socials, no sols de l'estat espanyol, sinó que penso que la seva influència va arribar a molts altres indrets, que, com bé s'ha dit, era rosenc, però també perquè ens trobem als 80 anys de la Guerra Civil i ja sabeu que estem organitzant activitats, a vegades doncs, des de les associacions culturals, però sempre que podem, en col·laboració amb l'arxiu i amb altres institucions, una mica per intentar recordar, fer memòria i també posar en valor la feina que es va fer. Hi ha un detall que segurament ell ara us explicarà molt millor, Emili Cortabetarte, professor d'història, persona molt vinculada als moviments socials, va ser secretari general de la CGT, us ho explicarà molt millor, però hi ha un detall que a mi personalment em va impactar moltíssim al pensar amb el Consell de l'Escola Nova Unificada, de 19 de juliol de 1936, revolta dels militars contra el govern de la República, esclat d'un procés revolucionari com a resposta. En aquesta situació, el primer decret que fa la Generalitat, diguem-ne revolucionària, per posar-li una etiqueta, va ser la formació del Comitè de Milícies Antifeixistes, cosa que no té cap misteri perquè les armes en aquell moment era el que primer calia posar. Però, si no el segon, un dels primers decrets que a continuació es fa és el de la creació del Consell de l'Escola Nova Unificada. És a dir, en una situació en què es vol canviar el món quasi bé tot de cop, no? Davant d'una situació que podíem qualificar, no? que evidentment cal qualificar de revolucionària, l'educació esdevé un objectiu prioritari i es dissenya un projecte d'educació integral que no naixia del buit, ni venia de zero. No va ser fruit de que ningú es tanqués o que caps experts se tanquessin en una habitació i fessin el gran projecte, sinó que venia d'una llarga experiència pràctica i teòrica dels propis moviments socials, dels mestres racionalistes que des de, com s'ha comentat abans, des de finals del segle XIX maldaven per fer un tipus d'ensenyament avançat, un ensenyament pràctic, amb contacte amb la natura, un ensenyament laic, un ensenyament que primer, recordem, en el cas de Joan Montseny i la Teresa Manyer van ser els que van crear la primera escola mixta aquí a Reus, tot i que la seva filla Federica en les seves memòries diu: els mètodes del meu pare avui no ens semblarien tan avançats, havia de passar més temps. Tothom recorda Ferrer i Guàrdia com un dels personatges claus en aquest procés de renovació pedagògica per una banda o de construcció d'una nova pedagogia, però a vegades ens oblidem que doncs, l'any 1909 vull dir, assassinaven a Ferrer i Guàrdia després d'un judici que no va tenir res de just, evidentment, però és que l'any 1910 les escoles del Priorat o amb escoles del Priorat vinculades com, per exemple, la Cooperativa Obrera de Republicana del Bellmunt del Priorat, que és la que he pogut estudiar, tenien mestres de l'escola moderna venint a fer xerrades, venint a instruir i creaven les seves pròpies estructures educatives. De tota aquesta experiència educativa, que avui no pertoca parlar-ne, però que segurament potser un dia hi tornarem i parlarem d'experiències doncs, educatives aquí a Reus i a les poblacions del Camp o del Priorat en aquest període, cristal·litza aquest procés de creació del SENU, del Consell de l'Escola Nova Unificada, que avui li hem demanat doncs, a l'Emili que ens el vingui com a coneixedor del tema, com a expert, vaja, jo diria, en aquest període, que ens en vingui a parlar amb més detall. Per tant, sense més introducció, et passo la paraula i ens expliques el que fou l'Escola Nova Unificada. Gràcies. Bona tarda i moltes gràcies per estar aquí. I bueno, moltes gràcies per tots els llibres que m'heu regalat i totes les coses, no m'hi cap més, però bueno, si teniu algun llibre més, com que a més estic en una fundació, pues,
no tenim cap problema, només tenim 1.500 o 1.600 capses per traslladar-nos d'arxiu, eh? O sigui que disposat. Bé, començo amb una anècdota personal, que és la que marca d'alguna manera el meu interès per al CENU, no? I aquesta anècdota personal és una visita el segle passat, una visita a gent exilada, gent del moviment llibertari exilat, en la qual, després de parlar molt, dinar amb ells i amb elles, i a les postres, les persones més joves en el 36, 36-39, m'ensenyen, dues dones precisament, m'ensenyen els quaderners de l'escola. És a dir, s'havien exiliat, havien passat als Pirineus i s'havien emportat els seus quaderns, no? Jo, que en aquell moment crec que ja estava llicenciat en Història, segur, i que evidentment era un apassionat del tema de la Revolució Social i la Guerra Civil, pues evidentment no havia tocat en cap moment aquest tema, ni era una cosa que em sonava lleugerament, però evidentment m'havia preocupat més pel comitè de milícies, per l'economia, per les col·lectivitats, etc., que no pas per això, no? I a partir d'aquell moment, doncs, bueno, vaig iniciar una cerca sobre cerques que altres persones havien fet, i bueno, i també alguna cerca personal que encara continua en el cas d'algun mestre i d'alguns familiars d'algun mestre. És a dir, en aquests moments mantinc una relació amb la filla de Pepe de Tapia, la filla mexicana de Pepe de Tapia, de la segona família que té Pepe de Tapia, que encara mantenen una escola que està basada en els principis de la pedagogia llibertària, la pedagogia racionalista a Mèxic, no? I bé, això és el que explica d'alguna manera el meu interès per al tema. Jo diré que si algú vol apropar-se de manera genèrica al tema, li continuo recomanant un llibre de Ramon Navarro dels anys finals dels anys 70, que crec que el títol és més o menys com... Bueno, ho tinc per aquí, espereu. El títol és... L'educació a Catalunya durant la Generalitat, 1931-39, estranyament o no tan estranyament, aquest llibre no s'ha tornat a reeditar, encara que el trobareu a la majoria de biblioteques de Catalunya, perquè, si no m'equivoco, el va editar l'Abadia de Montserrat en el seu moment, i a partir del mitjans dels anys 80 es va deixar d'editar, suposo perquè algú va considerar que el tema del CENU i la tasca pedagògica de la Generalitat durant la República no tenia gaire importància, no? Especialment aquesta última. I després hi ha moltes coses fetes, i el company, per exemple, us parlava d'aquí, però hi ha moltes coses fetes a nivell local, però encara es podrien fer moltes més, eh? I moltes vegades no iniciem temes d'aquests, no sé si m'estic estenent ja massa, però no iniciem temes d'aquests perquè pensem, ja no trobarem a ningú del que va estar allà, no sé què. Bueno, doncs encara trobem a gent. Em sembla que tenim una persona present a la sala, i si rastregem a partir de determinats mestres i trobem les seves famílies, en alguns casos tenim molta sort perquè les seves famílies han guardat moltes coses i han mantingut l'herència, no? L'herència cultural i ideològica dels seus pares o mares. En altres casos no, després us explicaré un. El que ens trobem és un rebuig, gairebé una, per part de la família, una mena de no reconeixement del seu familiar. Bé, començo, doncs. Aquí teniu el cartell més famós del CENU. El CENU va fer molts altres cartells, però aquest, diríem, és el més famós. És un cartell que, com veieu, no he tractat de reproduir-lo bé, perquè he tractat de reproduir-lo tal i com ho vaig trobar i tal, crec que, com ho tenim a la Fundació, que és amb tota aquella part de dalt que falta, no? La qual cosa demostra la seva autenticitat, d'alguna manera, i tal. Jo crec que el lema està claríssim, i que la gent que estava darrere del primer del comitè i després del Consell de l'Escola Nova Unificada tenia molt clar quin era el seu objectiu, o quin era el seu doble objectiu, no? El aconseguir un poble lliure
i per fer-ho crear una escola nova, no? Us faré primer un breu resum històric, perquè sóc historiador, del que s'acostuma a veure com les tres etapes del FENU, no? Ell també, el company, ho ha explicat perfectament abans. El CENU és fruit del 19 de juliol, és fruit de la resistència al cop franquista a Catalunya, feta fonamentalment per al poble, però evidentment per al poble organitzat a partir d'unes determinades organitzacions i molt singularment per la seva força en aquell moment a partir de la CNT. En general, en zona que es va organitzar el comitè de milícies antifeixistes, en zona que es va organitzar un comitè per l'economia, però en zona molt menys que es va organitzar un comitè per reformar tot el procés educatiu i, de fet, per crear el primer sistema públic que hem tingut a Catalunya, com després demostraré, no? La rapidesa és claríssima, com tu deies abans. Després posaré un trosset del decret, però triguen, si no recordo ara malament, és o 27 de juliol o 28 de juliol, jo diria que és 27 de juliol, que surt el decret signat per el president Companys i per el conseller de Cultura d'aquell moment. Hem de dir que en aquell moment no existia conselleria d'ensenyament i que ensenyament estava dintre de Cultura. És un decret al dictat, i després també ho demostraré. Bé, en aquesta primera etapa el que es fa és crear un comitè del qual formen part quatre mestres o professors de la CNT, quatre de la UGT i quatre en representació de determinades institucions educatives, no? Per exemple, la Universitat Autònoma de Barcelona, l'Escola del Treball, l'Escola Normal i crec que l'Escola de Belles Arts, com a representants, diguem-ne, una mica en el plànol més científic. I té com a objectius això que veieu aquí. El tema de l'escola unificada és un tema substancial, era un tema que estava en les discussions dintre del moviment pedagògic en aquella època, que ha continuat al llarg del temps també dintre de les discussions, encara que nosaltres en aquests moments el tenim bastant oblidat. I no tothom, alguns continuem reivindicant la necessitat d'un cos únic a ensenyament, la necessitat de que tot el conjunt de l'ensenyament sigui un cos unificat, on hi hagi entrades i sortides, on no necessàriament una escola bressol o el professorat d'una escola bressol sigui considerat inferior al professorat universitari, etc. Això és el que ells van construir, una de les coses que van construir, no? una de les qüestions fonamentals del que van construir. Per una altra banda, es tractava d'organitzar conjuntament els tres o quatre sistemes públics en aquell moment existien a Catalunya, no? Tres, quatre, cinc, si anem buscant localitats, però diríem tres. És a dir, aquelles escoles que depenien de l'Estat, que en general eren les que estaven pitjor dotades, les escoles que depenien de la Generalitat, algunes d'elles en origen en la Mancomunitat i posteriorment en la Generalitat Republicana, i les escoles que depenien dels ajuntaments, fonamentalment de l'Ajuntament de Barcelona, que era el més potent, però existien altres localitats, Terrassa, Granollers, crec que Reus, si no m'equivoco, i moltes altres, Tarragona, que tenia les seves pròpies escoles i instituts, escoles de treball, etc. I el que es tractava era d'organitzar tot això dintre d'un mateix marc o d'un mateix sistema. I enmig, evidentment, aconseguir un sistema docent, que fos un sistema que, per una banda, estigués inspirat en els principis racionalistes del treball i, per tant, amb una inspiració bastant clara en tot el que és l'escola racionalista, l'escola d'origen llibertari, i, per una altra banda, que fos un sistema amb absoluta igualtat, en el sentit de que s'havia acabat o s'intentava que s'acabés amb el fet de que aquells que pertanyien a determinades classes socials poguessin tenir accés a determinats estudis i qui no formava part d'aquestes classes socials o no tingués accés o es quedés a mig camí, no? Aquesta etapa durarà
de fins al setembre de 1936, i el motiu és senzill: és el moment en què la CNT i la UGT entren en el govern de la Generalitat, és a dir, el moment en què d'alguna manera el procés revolucionari, per dir-ho d'alguna manera, s'institucionalitza. És a dir, tenim el president Macià, quatre consellers d'Esquerra Republicana, tres consellers de la CNT i tres consellers de la UGT, dos del PSUC i un del POUM. I en aquell moment un dels acords que hi ha és que, diguem-ne, que els comitès deixen de tenir les seves funcions i que, bueno, en definitiva, en el cas del CENU, l'única cosa que es fa és un canvi de nom, perquè el CENU continuarà exercint exactament com una conselleria d'educació fins un any més tard. Però si se li canvia el nom, hi ha comitès locals del CENU que desapareixen i comitès locals que es mantindran i que es mantindran fins al final. Ni tan sols acabaran amb el conflicte suscitat al maig del 37. La segona etapa seria aquesta, més o menys des del govern de concentració, per tant des d'octubre de 1939 fins al maig del 37. No tinc temps d'entrar aquí en què va succeir el maig del 37, suposo que tothom sap de què estem parlant, de l'enfrontament entre les forces, anem a dir-ho així, republicanes, l'Esquerra i el SUC per una banda, per l'altra la CNT i el PUM, i com això, a banda de molts morts i un enfrontament i una fissura bastant força important, provoca, entre altres coses, la sortida de la CNT dels organismes oficials, i evidentment a partir d'aquí passen moltes més coses: l'arribada del govern de la República a Catalunya, amb la qual cosa la centralitat de la Generalitat d'alguna manera es perd, i diguem-ne que aquí acaba una etapa, no? Una etapa que era la que, em sembla que m'he passat de guió, o sigui, encara estic parlant del sistema d'estabilització, perdó, és que ho tinc aquí molt en petit. O sigui, segona etapa aquesta que us dic, d'octubre al maig del 37, en el qual actuen com a autèntica conselleria. I tenen, és l'etapa de màxim protagonisme, de màxima gestió, és l'etapa en què es fa, per exemple, el decret de coeducació, en què es fa el Pla General d'Ensenyament i en el que es fan les principals realitzacions pràctiques del CENU. I la tercera etapa, que és en la que estem entrant ara, és la que es produeix a partir de la sortida de la CNT i de la persecució del POUM, etc., i que durarà fins al final, fins a febrer del 39. Si us fixeu, la composició canvia i passa a ser hi ha una composició més... No, sembla que no molestes, no sé. Bueno, hi ha una composició com diguem-ne menys important, menys poderosa per part de les organitzacions sindicals, intervenció de la Generalitat que té dos representants, i després d'alguna manera aquesta importància de les organitzacions sindicals, de les organitzacions obreres, d'alguna manera es perd, i també d'alguna forma es passa a una situació més d'un consell assessor. Perquè veieu les diferències, llegeixo perquè no és molta cosa, en aquesta segona etapa el CENU li correspon la funció informativa i assessora de la Conselleria de Cultura de la Generalitat de Catalunya en totes les qüestions que representin fixació de principis i orientacions, aportació d'iniciatives, determinació o modificació d'estructures generals d'organització, creació de serveis o organitzacions docents de tipus general i assenyalament dels plans d'estudi i sobre totes les altres qüestions culturals. És a dir, que evidentment estem parlant d'una conselleria d'ensenyament d'alguna manera encoberta, no? En canvi, en aquesta última etapa quedaria simplement la fixació de principis pedagògics o formes d'organització docent de caràcter general, és a dir, per rellevància, la qual cosa, jo ara estic parlant des d'un punt de vista central, Barcelona, i des d'un punt de vista, com si diguéssim, molt polític, la qual cosa no vol dir que el CENU a determinades localitats no continués mantenint la mateixa força, la mateixa potència, la mateixa vigència, en absolut. Bueno, anem a veure el decret. Us ho he separat en tres... Això és la introducció al decret, i va tota seguida.
la he separada en tres parts perquè crec que d'alguna manera sí les idees queden més clares. La primera és que parla d'una voluntat revolucionària i parla de que el poble ha suprimit l'escola de tendència confessional. És evident que estem davant d'un plantejament laïcista absolut i radical. És a dir, la primera cosa que accepta aquest decret en la seva introducció és la laïcitat, que era també una de les qüestions a debat dintre de l'ensenyament a Catalunya i a nivell social, evidentment, i que molts mestres i moltes mestres havien intentat o havien practicat en aquesta etapa de finals del XIX fins a aquesta època. La segona parla d'una nova escola inspirada en els principis racionalistes del treball i de la fraternitat humana. Per tant, aquí hi ha una referència molt clara a Ferrer i Guàrdia en quant als principis racionalistes del treball i molt clara en general a tot el que havien sigut el conjunt de les escoles racionalistes o de les escoles lligades a Ateneus, etc. I per últim, fixeu-vos que parla de la necessitat d'estructurar aquesta escola nova unificada, que és el que faran amb el Pla General, per crear una vida escolar que veieu que la determinen d'una altra manera, no? A com venia sent comú. És a dir, una vida escolar basada en la solidaritat, basada en la igualtat, en la supressió de tota mena de privilegis. És a dir, per tant, estem davant d'un plantejament claríssimament revolucionari, com diu en la primera línia. Aquesta gent que va formar part del comitè, encara estem en el comitè de l'Escola Nova Unificada, amb el suport, amb l'ajuda d'altres persones assessores que ells mateixos i elles mateixes van cercar, van ser capaços d'establir un pla general d'educació en el termini d'aproximadament 2 o 3 mesos. També, com deia el company abans, no s'estaven inventant res, o pràcticament res. El que estaven és recollint tota la trajectòria que s'havia donat a Catalunya, no només des del moviment llibertari, també des d'altres moviments alternatius i avançats i progressistes a nivell educatiu, posar d'alguna manera sobre la taula les seves experiències i tractar de cercar la fórmula millor de tirar endavant un nou sistema educatiu. Aquest sistema educatiu tenia aquests tres principis que veieu aquí. Tornem a tothom en condició d'igualtat, la qual cosa no volia dir que tothom sortís amb la mateixa titulació ni coses per l'estil. És evidentment cada alumne buscaria, cercaria el seu camí, les possibilitats, no? El fet de que cada persona tenia dret i el nou sistema escolar li buscaria la fórmula perquè accedís a allò que ell o ella desitjava i que era capaç de fer, i aquesta mena de cos unificat que la veureu més clara ara. Això és l'esquema que van dissenyar. Sempre tinc l'opció de si el retallo o no, i jo crec que no el retallo, que el deixo. Aniré tornant i venint. Coses interessants d'aquest sistema. Per primera vegada a Catalunya, per primera vegada a l'Estat espanyol, per primera vegada a molts països d'Europa, algú s'atrevia a situar un sistema educatiu que aniria en l'etapa, entre cometes, obligatòria de 0 a 15 anys. La qual cosa és un avançament brutal. Hi ha molts pedagogs que han investigat sobre això, per desgràcia més fora que aquí, i consideren que era el sistema pedagògic més avançat que existia en aquells moments a Europa amb claretat, a banda de ser també un dels sistemes més revolucionaris. Després hi havia, com veieu, tota una sèrie de fletxes que indiquen les diferents sortides que podien tenir aquests alumnes, fletxes que tornen i que van i tornen. Era un sistema que intentava que ningú es despengés del sistema si tenia voluntat de tornar a incorporar-se. I, bueno, aniré explicant trossos i si voleu, tornem a venir cap aquí. Espero que no sigui una dansa molt, molt així. L'escola Bressol. Nosaltres ara parlaríem d'altres coses parlant de l'escola Bressol, però estem en el segle següent, 80 anys després.
En aquell moment l'Escola Bressol no existia com a tal. El que hi havia era algunes fàbriques, determinades fàbriques permetien a les dones que portessin els seus nens i mentre que treballaven estaven cuidats i els podien anar a alletar, etc. Això és l'únic que hi havia. Evidentment les classes benestants no portaven a les seves filles ni als seus fills aquestes coses, sinó que ja tenien mainaderes a casa perquè les cuidessin, no? Per tant, això és un avançament brutal. És a dir, el que algú es plantegi no era obligatori, però que el que un nou sistema públic es plantegi la possibilitat de que les famílies puguin portar els seus fills a aquestes escoles bressols en les quals socialitzin amb altres nens, no necessàriament en un horari sencer, etc. Per tant, si us fixeu, no hi ha objectius pedagògics. El gran objectiu pedagògic és la socialització. I el que hi ha fonamentalment són objectius de tipus higiènic, de socialització, com he dit abans, d'hàbits higiènics, de vida social, etc. Aquesta és la gran intencionalitat de l'etapa 0-3. Després vindria l'escola maternal, de 3 a 6 anys, en la qual ells centraven el treball pedagògic fonamentalment en el joc. És una gent que té claríssim que la millor manera de que els nanos aprenguin en aquestes edats és a partir del que fan normalment, que és jugar, i evidentment de jugar amb unes determinades pautes, buscant unes determinades formes, però no hi ha una gran preocupació perquè prenguin les lletres, si a 5 o 6 anys o coses per l'estil, sinó que entrin en aquest sistema de socialització i que busquin aquestes referències, no? Quan ells dissenyen, que no poden dissenyar moltes escoles, hi ha per desgràcia poques escoles i ho podeu entendre, primer perquè dura poc temps, després perquè estem en guerra i evidentment el més important de l'economia va a la guerra. I hi ha poques escoles que es puguin dissenyar, però quan ells dissenyen escoles les fan d'aquesta manera que teniu aquí. És a dir, l'espai aula és un espai de descans. L'espai aula és l'espai en el que el nen o la nena tornen quan necessiten un cert descans, dormir una miqueta, buscar un llibre per mirar imatges, etc. El que procuren és que tot el treball es faci fonamentalment a l'aire lliure, quan més natural sigui aquesta relació, per això la importància que li donaran a l'escola rural. I fixeu-vos, bueno, el nivell de que les mestres estaven auxiliades per pericultores i en determinats centres una mica més grans per un metge o una metgessa, cosa que també no tenim tampoc en l'actualitat. L'escola primària, que va dels 6 als 15 anys, la divideixen en una mena de cicles, es veieu aquí, encara que ells no els agradaria molt parlar de cicles, però els divideixen en una mena de cicles de 2 anys que consideren que són, que coincideixen més o menys amb etapes evolutives, no? Amb etapes evolutives més o menys tradicionals. Us he posat que hi ha un cert lloc entre la gradació de les matèries. De fet, la intenció, no totes les escoles evidentment són iguals, com podreu veure després per tota la problemàtica de professorat preparat, etc. Però el que intenten és que tot el tema del que ara nosaltres considerem matèries fos una cosa que entrés quan més tard millor, no? I que es treballés d'una manera molt més globalitzada des de l'inici, especialment en les edats més tendres. Tracten de que això sigui com una mena de societat en miniatura. Hi ha alguns exemples, per exemple, a l'escola de Pepe de Tàpia els alumnes més grans havien de fer una mena d'autogestió cada setmana que consistia en procurar-se el seu menjar no només per ells, per el seu grup, sinó per altres més petits que eren convidats per aquell grup. Llavors, buscar-se el menjar significava que tenien un hort al qual anaven a buscar, que participaven en les feines de la cuina i que això ho repartien entre ells i els nanos més petits. Això és un exemple, a tall d'exemple. Es tractava de no fer una
tan gran separació entre el món del saber i el món del fer, és a dir, entre el treball intel·lectual i el treball manual, per la qual cosa intentaven, en la mesura del possible, encara que això era més fàcil i va sortir millor fer-ho en edats posteriors, especialment en les escoles d'aprenentatge i preaprenentatge, però tractaven que hi hagués una vida d'acció i una vida escolàstica, per dir-ho d'alguna manera, i que aquestes dues d'alguna manera es combinessin. I la idea una mica de les construccions, pues, tornava a ser la mateixa, petits pavellons agrupats a les afores de les ciutats. És una gent que ja té això clar, que després nosaltres també ho hem vist i ho hem fet en molts casos, o s'ha fet, no?, en etapa més recent. L'escola rural, com us deia, apareix especialment per als llibertaris que formen part del Consell o del comitè. És l'escola ideal, és l'escola en la qual es pot establir aquesta simbiosi entre aprenentatge i ambient, entre escola i família. És a dir, normalment l'escola rural, les famílies viuen allà, treballen allà, per tant el contacte és molt directe, cosa que no passava en les ciutats, on moltes vegades els pares i les mares treballaven en altres barris o fins i tot en altres ciutats, on la relació aquesta, que per exemple ara en molts casos ens interessa tant, no?, de què fan els teus pares, per què no ve un i ens explica de què treballa, què fa, bueno, doncs totes aquestes coses aquesta gent les feia. I a més, consideraven, dintre d'aquest principi de treballar el més globalment possible, doncs que l'escola rural era la que tenia més possibilitats de trencar amb la dinàmica d'horaris, de matèries i de coses per l'estil. Per tant, era la més lliure en aquest nivell, en la que es practicava aquesta història globalitzadora i de seguiment dels ritmes de la natura, etc., d'una manera més clara. Com veieu, eren partidaris de que cada poble tingués la seva escola per pocs nens i nenes que hi hagués en aquell poble, i també eren partidaris de no abandonar el món rural, i com veieu hi ha altres propostes de que hi hagués una escola politècnica a cada comarca, etc. No? I per últim, no només es va potenciar això, sinó que es van potenciar els mestres rurals, que evidentment tenia moltes vegades un mestre li semblava que anar-se a un poble era un cert ostracisme per ell. No? Pues es va fer des de donar-los un habitatge, a facilitar-les durant les vacances de l'estiu formació, i que poguessin traslladar-se a les ciutats o als llocs en els quals es feien determinats curses, etc. Es puntuava d'una manera més alta el fet d'haver passat anys a l'escola rural. Bueno, es va fer tot un treball de potenciació de l'escola rural. Els ensenyaments secundaris. En el CENU hi havia, almenys en l'organització del CENU, hi havia dues tendències bastant clares. La que, fonamentalment, la que representaven els mestres escrits a la CNT i la que representaven els mestres escrits al SUC, més que els mestres escrits a la UGT. I bueno, hi ha uns que porten les seves coses cap a una banda i altres. Això es conjumina com es pot, i de fet dintre del CENU no va haver gaires problemes interns. Va haver un intent de treure-li el lloc a la persona que era el representant del PUM, que a més ho va pretendre el SUC, i que la gent de la CNT i la gent que depenia de la Generalitat ho van parar. Però al marge d'això van haver altres dialèctiques, i una d'elles era, pues, aquesta de tenir controlat els percentatges d'alumnes que superen determinades coses. I per això, si us fixeu en el gràfic que us he passat abans, en el gràfic que us he passat abans veureu que hi ha uns percentatges, no? De vegades hi ha uns percentatges d'alumnes que ells consideraven que superarien determinats nivells o altres que no, no? I bueno, tot i això, es tracta de donar sortides, no? I llavors comencen per les escoles de preaprenentatge, les escoles d'aprenentatge,
I si aquesta gent tot això ho treballava perfectament, doncs anava a l'Escola del Treball, eh? Per tota la gent que evidentment no volia continuar estudis en el sentit tradicional de la terminologia estudi, eh? Estudis més, anem a dir-li, escolàstics. Va, per... vale. Llavors, l'element que ells introdueixen de nou és el Politècnic Bàsic, eh? Que seria el que nosaltres anomenaríem ara un institut de secundària, però que seria un institut de secundària bastant diferent al nostre, perquè no seria un institut al qual fonamentalment s'intentava anar a que la gent tingués un aprenentatge de tipus teòric, sinó que es procurava que tingués els dos, tant teòric com pràctic, i combinar hores de pràctiques molt, molt, molt clares, molt evidents, i hores d'estudi, de reflexió, etc. Per desgràcia no hem continuat amb aquest model, i algunes de les coses que s'han intentat últimament jo crec que no arriben, no, a aquesta. I allò de què fas, FP o batxillerat, és una cosa que, encara que sembla que queda antiga, continua existint i continua sent. Una vegada passat això, se li va donar molta importància a aquestes escoles tècniques, i és una de les etapes més interessants a Catalunya en quant a l'aparició de bibliotecàries, per exemple, i bibliotecaris, de puricultors, d'aparelladors, d'apotecaris, etc. I surten unes promocions molt interessants en els 3 anys que duren. Li donen molta importància a aquestes escoles tècniques, que abans tenien un paper com molt més subordinat. També l'Escola del Treball i les escoles de Belles Arts i Bells Oficis, que evidentment per arribar a elles simplement s'havia de tenir traça, no? S'havia de ser capaç de fer-ho bé. I per últim, el món universitari, que ells el plantegen com en una mena de 2 cicles, és a dir, primer tothom va als politècnics universitaris, allà estan 2 anys, i a partir d'aquests 2 anys, si volen continuar, decideixen entre allò, no? Entre la ciència pura, que serien les facultats universitàries, o la ciència aplicada, que serien les escoles tècniques superiors. I com veieu, fan 3 fronts: el professional, escoles tècniques superiors, el científic, les facultats de ciències i ciències polítiques, i el cultural, filosofia i lletres. Ja sabeu, els de lletres sempre quedem allà en la part cultural. Un altre dels elements molt interessant, torno a l'esquema, és aquest, perquè també ens sembla que això de l'accés a la universitat dels majors de 25 és una cosa nostra, i és una cosa del segle passat i de la socialdemocràcia. Pues no, aquesta gent, quan va fer el seu projecte i quan va començar a fer-lo funcionar, es va adonar que tenien un buit, i el buit era: què fem amb les dones i els homes que no han pogut passar per una escola com la nostra, però que consideren que poden accedir a la universitat? Què fem amb ells? I llavors se'ls va acudir, al gener del 37, crear el Politècnic d'Adaptació. El Politècnic d'Adaptació no era ni més ni menys, bueno, era més així a Barcelona i altres llocs, i en localitats, pues, era un mestre fent classes a la tarda o alguna cosa per l'estil, per preparar a una sèrie de persones que, per coneixements culturals i per coneixements científics, tenien la possibilitat d'accedir al món universitari, no? I per tant, bueno, quan de vegades surt aquest tema de qui va fer això per primera vegada, pues que recordem que el primer sistema públic català que ho va incorporar va ser justament aquest. Bueno, a banda de el pla, que és la part potser més interessant a nivell teòric del CENO, queda tota la resta de realitzacions. La principal realització, la fonamental, era l'escolarització. És a dir, aquesta gent, els alumnes catalans, van tornar a escola al setembre, enmig d'una guerra, enmig d'un conflicte bèl·lic, que en aquell moment no afectava gaire a Catalunya, que ara no havien començat els bombardejos i tal, però que, si nosaltres ara
atenem a la televisió, a qualsevol programa informatiu, i ens expliquen que hi ha una guerra a Síria o una altra, ja sé que la de Síria dura molt, potser no és el millor exemple, però el que veiem és que els nens estan al carrer. És a dir, que la gent es dedica a militaritzar-se, els diners es gasten en comprar armament, i ells van tenir clar que aquests nens havien d'estar escolaritzats. No només tots els nens catalans, sinó que per aconseguir això significava que s'havia d'escolaritzar 150.000 alumnes més. És a dir, en aquell moment, a l'any 36, a Catalunya estava escolaritzada un 60% de la població. El 40%, que eren aproximadament 150.000, no. I era el territori més avançat de l'estat espanyol. La mitjana a l'estat espanyol era al voltant del 48, de la mitjana de desescolarització. Per tant, el que ells intenten és aconseguir això. I pràcticament ho aconseguiran. És a dir, el CENU és capaç de crear 128.000, més moltes altres que creen alguns ajuntaments, altres que creen algunes col·lectivitzacions. Potser no podrien dir que hi ha una plena escolarització el primer any, però segurament que sí el segon curs, i que això s'aconsegueix. Com aconseguir aquesta escolarització? Pues evidentment utilitzant el que tenen a mà. El que tenen a mà en aquell moment no és la possibilitat de construir nous centres. I tot i que dic que se'n construiran algun, i després us mostraré una foto d'un de l'època. I el que fan és, pues, hi ha molta burgesia catalana que se'n va amb el Franco. Hi ha molta burgesia catalana que abandona la seva mansió, travessa els Pirineus, se'n va a la zona basco-francesa i viu a Donosti o a Burgos o a Bayona, i evidentment abandonen les seves cases. Aquestes cases, bueno, són unes escoles magnífiques. Són molt, cada habitació és molt més gran que totes les seves cases, les cases d'aquests nens i nenes. Em sembla que us he posat un exemple aquí. Sí, aquest. Aquest senyor del mig és Puig i Elias, i això és una cosa feta a l'exili, així molt, que va ser el president del CENU. Però llavors el que veieu aquí són algunes d'aquestes cases, d'aquestes mansions de la burgesia, que són la relació entre el CENU i el Comitè de Milícies Antifeixistes era una relació absolutament directa. A més, el decret ho deia. Per tant, cada vegada que el Comitè de Milícies Antifeixistes es trobava una casa d'aquestes abandonada i es corroborava que aquesta família havia abandonat la casa i s'havia passat a l'altra banda, automàticament això era passat al CENU per si el CENU considerava que era un lloc apropiat. I en molts casos era un lloc apropiat. Imagineu-vos aquells jardins d'indianes, imagineu-nos lo bé que es pot explicar biologia en aquests jardins, i lo bé que tu pots passar en un pati que no tindries a la teva escola, ni que fos la de la Generalitat, exceptuant alguns casos. No? En altres casos, el que utilitzen són fàbriques, i direu com, no? I per què en aquell moment? Bueno, perquè la col·lectivització també fa que les diferents fàbriques no competeixin entre elles, sinó que tractin de buscar un objectiu comú, la qual cosa fa que en molts moments molts treballadors i moltes treballadores puguin anar a treballar a altres llocs, i es concentri, no?, d'alguna manera, la producció, i això deixava fàbriques que podien ser reutilitzades com a escoles. I evidentment els centres privats, les escoles privades, i especialment les escoles privades religioses, va ser prohibida l'actuació educativa per part dels centres religiosos, i per tant aquestes escoles quedaven en mans del CENU i passaven a ser escoles públiques, els seus edificis, etc. No? D'aquesta manera, d'alguna forma, es va aconseguir. Van tenir bastant més problema amb el tema mestres, no? Perquè evidentment incorporar 150.000 persones, 150.000 alumnes, significava, si feu la ràtio veureu que surt una mica alta, però bueno, és una cosa amb l'altra, no? Estàvem bastant acostumats a tenir classes en 40 i 50, no en l'escola de la Generalitat o en l'escola estatal, no pas en les escoles racionalistes, però bueno. I llavors hi havia un dèficit de 3.000, més o menys, de 3.000 mestres.
Problema, hi havia un pacte entre CNT i UGT que tots havien de tenir el mateix número de mestres, no? I l'UGT els tenia. L'UGT els tenia no perquè l'UGT en origen tingués més afiliació de mestres que la CNT, sinó perquè en el moment, en el 36, tota una associació de mestres bastant lligats a l'entorn espanyol, diguem-ne, se'ls hi van passar. I això feia que ells podien cobrir fàcilment les expectatives, mentre que en el cas de la CNT la cosa fos una mica més complicada. Llavors, entre això i altres coses, el fet de que molts mestres, homes, també algunes dones, van decidir anar-se al front, això va crear una problemàtica, que es va solucionar en alguns casos amb un certificat d'actitud que es feia previ un examen, per dir-ho d'alguna manera, davant de dos mestres del CENU més dues persones de moviments socials, d'Ateneus o del que sigui de la localitat, de reconeguda cultura, i era aquesta gent la que d'alguna manera decidia si aquestes persones tenien aptitud per fer. Sempre feien de mestres acompanyats d'un altre més veterà, i evidentment després de l'any es decidia si podien continuar o no. Aquestes eren les oposicions de l'època, com veieu, molt semblants a les actuals. A més d'això, hem de dir que també es cuidava el tema salarial i que els mestres en aquella època a la Generalitat cobraven més que els mestres de la República de la resta de l'Estat, cosa que tampoc passa en l'actualitat, dit així. Bé, això seria l'interior d'una classe, algunes fotos que us he trobat, on veiem en aquest cas un treball en grup, i aquesta era una foto que el que veiem al mig és el Puig Elias, i algunes de les coses que es feien, no sé, microscopi, és a dir, una sortida, coses per l'estil de les quals després parlarem, colònies, etcètera. Altres realitzacions del CENU. El CENU va haver de crear un servei de material escolar i pedagògic, lògicament primer, perquè escolaritzes a molta més gent, necessites cadires, però també instruments pedagògics, etc. Dintre d'aquest servei, un servei dedicat al llibre. Hi havia llibres que no servien, que lògicament eren llibres contraris al que s'estava intentant ensenyar en aquell moment, i per tant hi havia llibres que directament no es podien utilitzar en aquelles escoles, i en canvi se n'havien de fer o de reelaborar d'altres, no? Altra de les grans realitzacions, la coeducació. Aquí teniu un altre cartell del CENU. Segurament ara nosaltres diríem l'escola de totes o l'escola de tothom, però bueno, ells en aquell moment utilitzaven això, però fixeu-vos que la figura de l'alumne és constant tant en el primer cartell com en aquest, és a dir, i hem de dir que el primer decret de l'Estat espanyol de coeducació és el decret que fa el CENU, i per tant el decret que es fa a Catalunya, però el decret que es fa a Catalunya per decisió del Comitè de l'Escola Nova Unificada, és un decret bastant simple, bastant normalet, però que en realitat el que ve a posar en valor tot el tema de les pedagogies alternatives, llibertàries i altres que havien treballat al llarg del segle en la idea de la coeducació home-dona, no? El tema de l'ensenyament, la llengua materna, el català, aquestes coses. Finalment es va optar per el decret de bilingüisme que va fer el Marcelí Domingo, que en aquell moment era el ministre d'Instrucció Pública català i de l'UGT, i socialista i de l'UGT. Aquest decret es va practicar relativament, perquè depèn, en localitats on hi havia una majoria de gent que parlava català, pues es feia en català, i perquè ho entengueu, no és el sistema que nosaltres tenim en l'actualitat, el sistema d'immersió lingüística, sinó que podria ser una mica semblant al sistema que en aquests moments tenen al País Basc.
diguem-ne, es tenia en compte la llengua materna de la família, que en alguns casos eren les dues, però bueno, la família decantava d'alguna forma, i s'iniciaven grups en aquestes, en català o en castellà, en funció de que hi hagués gent suficient per fer les dues llengües, i a partir de que anaven avançant es anava buscant el coneixement en igualtat de condicions de les dues llengües. Això és el que es va fer en aquella època. Es va potenciar molt el tema del coneixement del català, sobretot per part del professorat i en general de la societat. També van fer, el CENU no es quedava només en l'escola reglada, sinó que també es va ocupar de tot el tema de la cultura general, van fer tota una sèrie de plans contra l'analfabetisme, moltes colònies i sortides, encara que ja hi havia escoles que ho havien fet anteriorment, aquesta és l'època que molts nanos és la primera vegada que surten amb la seva escola, no? a visitar coses. Aquesta també reflecteix, perdoneu el nivell de grafisme, però bueno, és el que vaig trobar, ho vaig trobar també a l'exili, és una mena de panegíric també respecte de Puig i Elias, i podeu veure determinades coses que feien, no? Però molts nanos era la primera vegada que surtin del seu barri, que vagin de colònies d'estiu, i tot això ho organitzava i ho potenciava el CENU. I per últim, i una de les tasques més interessants, eren les colònies de nens refugiats, nens i nenes refugiades. En aquest cas és la colònia Espartaco Argentona, com veieu també és una gran mansió de classe benestant d'Argentona, que va ser abandonada i va ser agafada per posar això que veieu aquí. Aquests són nens i nenes provenents del nord de l'estat espanyol, de Cantàbria, d'Astúries, del País Basc, que ja havien començat a tenir molts problemes i que lògicament els nanos havien sortit des d'allà, i que estan aquí amb els seus mestres i amb el responsable de que tot això funcioni, que és l'avi Perelló, que ara el veureu en alguna fotografia. Us recomano un llibre, i no és de Catalunya, és del País Valencià, però és magnífic. Està fet per la Fundació Salvador Seguí del País Valencià. Es diu De les negres bombes a les dorades naranjas. I narra, i el bo és que hi ha imatges de quan els nens madrilenys arribaven al País Valencià precisament a refugiar-se, no? Degut als bombardejos que hi havia sobre Madrid. El interessant és que s'han trobat imatges d'una mansió en concret en la qual hi havia nens i nenes refugiades, de les classes que es feien, dels exercicis físics, del ballet a l'estil Isadora Duncan, dels seus berenars, de tot això, i la part més colpidora i més emotiva del final és que tres d'aquestes germanes se les troba a finals dels 90 a Madrid i tornen al seu lloc i expliquen, no? com van viure allò, o sigui, com de fet elles no van viure una guerra conflictiva, excepte fins al final, lògicament, en què van haver de ser traslladades una altra vegada del País Valencià cap a Madrid perquè la seva família decidís què feia amb ella, si fugia o si es quedaven o tal. Un dels documents més interessants. Hem de dir que colònies no hi va haver poques, o sigui, no només aquesta gens dona, també una que jo conegui, una altra a Llançà, altres més en el Maresme i en altres territoris. I això també va ser d'entrada fruit de la solidaritat del poble català, però organitzat en aquest cas per al CENU. Altra fotografia simpàtica, aquí teniu el responsable, en aquest cas és una colònia de la CNT, i és el responsable és aquell home que és el que es preocupa de que els mestres realment funcionen, les puericultures funcionen i allò quedi tancat quan ha de quedar tancat, etc. No? Lamento la foto, però no... I aquest seria la part dels nens més petits, que no sé si es veu perquè la finestra està oberta, però no sé si veieu els bressols, més o menys, i la puericultora. Vaig bé?
Bueno, això no va ser totalment un camí de roses. Ja us he dit abans que hi va haver algun debat intern en quant al model pedagògic, etc. No tenim gaire temps per entrar, però diríem que per la banda dels pedagogs relacionats amb la CNT, doncs volien un procés d'aprenentatge molt més en llibertat, en el qual el mestre, la mestra fossin simplement tècnics, en aquest cas, que acompanyaven, i tècnics i persones, clar, que acompanyaven el procés cognitiu dels alumnes, mentre que especialment per part de les representants o dels representants del SUC hi havia una tendència més a implantar un règim més semblant al que s'estava desenvolupant a la Unió Soviètica, bueno, a la Rússia en aquell moment, i més en el sentit de que existien determinades coses que s'havien d'explicar i que s'havien d'alguna manera de marcar, no? Hi ha un debat bastant llarg sobre això que jo en un text que tinc he reproduït de programes de ràdio, d'escrits en diaris i tal, però que segurament que ara seria molt llarg, en tot cas després si en el debat us interessa. Hi ha un dels debats que a mi em sembla més interessant, és el debat sobre la guerra i com s'explica la guerra a l'escola. I ara us passaré quina és la resolució del conseller de la Generalitat i, bueno, la pregunta, sobretot mirant les últimes línies, la pregunta de qui guanya aquest debat, pues, jo crec que queda bastant clara, no? No sé si és massa llarg aquestes hores de... Sobretot us dono pautes, les quatre últimes línies estan bastant clares. Era un moment en el qual ensinistrar els alumnes en l'odi cap als altres era molt fàcil, i el que tracten és de que això no es produeixi d'aquesta manera. Evidentment ells estan patint una guerra, molts d'ells segurament que han perdut familiars i evidentment molt, molt de carinyo no poden tenir per als que els estan agredint, no? Però bueno, es busca aquesta qüestió. Aquesta qüestió i altres succeeixen sobretot en aquestes dues primeres etapes. Tots els estudiosos, Navarro i altres, Mariona Ribalta, ens diuen que en general els tècnics que posa la Generalitat es troben més còmodes amb els pedagogs llibertaris, no? En quant a les seves propostes, que no pas amb els altres. Suposo que això canviaria en l'última etapa. Bé, vaig acabant. Aquest debat no només es produeix entre el debat sobre el CENO, sinó que també es produeix dintre del propi moviment llibertari. Per resoldre-ho, la CNT el que fa és un ple cultural a l'octubre del 36. I aquest ple cultural de la CNT acaba prenent la postura de que està a favor del CENO, però de que, i això ho van resoldre d'una manera fantàstica, no només la CNT, sinó també el CENO, de que aquelles escoles, evidentment no escoles vinculades a opcions religioses i demés, que aquelles escoles tan racionalistes llibertàries com altres republicanes i tal, que volguessin mantenir-se, es podien mantenir. És a dir, no formaven part no formaven part del CENO, s'havien de buscar la vida i havien de fer-ho de manera que l'ensenyament fos gratuït per als alumnes, però se'ls permetia, compartir aquest sistema. De vegades hi ha un cas, per exemple, a Sants, en què una escola i l'altra estan a 200 metres i jo dubto molt que els nanos sabessin qui anava a l'escola del CENO i qui anava a un altre tipus d'escola, però bueno, això era així. Què decanta això? És a dir, què anomeno jo aquesta posició privilegiada del CENO? Pues, anomeno el fet de que tenim a Puig Elias, que serà el president del CENO al llarg de tota la llarga etapa del CENO. Però, per exemple, en el cas, ja que estem a Reus, en el cas de la província de Tarragona, el president de Tarragona era l'Humà, que evidentment també era mestre racionalista i que a més tots dos havien sigut consellers de cultura, un a l'Ajuntament de Barcelona i un altre en l'Ajuntament de Tarragona,
tots dos tenien una determinada experiència i tal. És a dir, la CDT té una posició relativament de força o de significació dintre del FENU com per passar d'ell, no? O com per decidir que, bueno, pues mira, nosaltres total això ni ens va ni ens ve. Hi ha altres coses que ells aprofiten en aquell moment, eh? I ho dic aprofitar en el sentit menys pejoratiu. Per exemple, aquí teniu a Puig i Elias inaugurant la plaça dedicada a Ferrer i Guàrdia. Aquesta plaça és la plaça Urquinaona, torna a ser la plaça Urquinaona de Barcelona. Però evidentment l'etapa en la que dura el CENU a ells els hi permet recuperar els seus mestres racionalistes, gent com en el cas de Ferrer, que havia sigut afusellada, etc, etc, i recuperar tota una sèrie de dinàmiques, no? En aquest sentit, per tant, hagués estat bastant il·lògic per part de la CNT en aquest ple haver renunciat al tema. Qui eren els principals defensors? I aniré una mica ràpid, Joan Puig i Elias, que el veieu aquí, mestre sorgit de l'Escola Normal de Barcelona, de Sallent. Per cert, estem en un carrer que parla d'un senyor de Sallent, Antoni Maria Claret, que també era de Sallent. Per cert, Sallent té una estàtua d'Antoni Maria Claret, però no té una estàtua de Puig i Elias. Mestre sorgit d'una escola normal, no mestre autodidacta, que desenvolupa el seu treball fonamentalment a l'Escola Natura del Clot. Escola que pertany, abans de que arribem a l'etapa del CENU, escola que pertany al sindicat Textil i Fabril de la CNT, que es paga amb les quotes dels seus treballadors i a la qual assisteixen els seus fills i filles. Ferrerista, però una mica diferent a Ferrer, en el sentit de que tot el que Ferrer abocava cap al racionalisme, ell seria com si diguéssim un iniciador d'això que nosaltres diem ara la intel·ligència emocional. Creia que la qüestió emocional, emotiva, la relació en aquest sentit entre educadors i educants era fonamental i serà un dels que més la portarà a terme. Aquí tenim una foto d'ella amb els seus alumnes en una sortida, amb els seus alumnes de l'Escola La Natura. Per cert, una altra recomanació. Sobre Puig i Elias acaba de sortir un llibre que ja era hora, de l'editorial Descontrol. Ha sortit aquest mateix mes un gran treball d'una historiadora i pedagoga italiana. No sé si us dic bé el cognom, Falconi crec, però bueno, editorial Descontrol, Joan Puig i Elias. En aquesta tenim a Puig i Elias, per exemple, en la seva tasca com a president del CENU, visitant una escola. No sé de quin lloc, no tinc la referència d'aquesta. I bé, Puig i Elias és absolutament partidari d'això, absolutament partidari de que tot el que pugui aportar l'escola racionalista, l'escola llibertària, l'ou públic ho faci. Ell readapta una frase o una tesi de Ferrer, que era la coeducació de classes, i ell li diu indiscriminació de classes, no? Per tant, s'està avançant molt al que molts o alguns com a mínim pensem en l'actualitat, i és que l'escola pública hauria de ser això, una escola que superés aquestes diferències de classe i que procurés que no hi hagués aquesta discriminació. La seva vida és brutal durant aquesta època i és brutal després. Ell passa a l'exili, té determinats càrrecs dintre de la CNT, participarà en el maquis francès contra la dominació alemanya, posteriorment emigrarà a Brasil i acabarà fent escoles racionalistes on va ser el primer congrés altermundista? Sempre se m'oblida. Bueno, amb una ciutat brasilera que ara me sortirà el nom, que està formada, és un nom format per dues paraules. I... No, São Paulo no era, no sé. Porto Alegre, ara.
acaba fent una escola racionalista a Porto Alegre que han tret generacions i generacions de persones que estan tremendament contentes. En el cas d'aquest home, per desgràcia, no hem trobat que la seva família hagi respost a les peticions de que passessin informació sobre el seu pare, facilitessin coses, etc. Però per sort aquesta companya editarà ara aquest llibre, que suposo que el traurà bastant de l'ostracisme, no? Altra, José de Tapia era un mestre d'origen cordobès que es trasllada a Lleida, és un mestre de Montoliu de Lleida. És el primer mestre que introdueix la impremta Freinet a l'estat espanyol i en aquesta localitat de Montoliu. Bueno, aquesta foto és Bon Pastor, el Bon Pastor, en la localitat de Montoliu, i és un mestre que des del primer moment treballa dintre del sistema públic. De fet, se'l portaran de Montoliu, la inspecció se'l portarà de Montoliu al barri del Bon Pastor, que durant un temps serà Sant Andreu, un altre temps serà Santa Coloma, després tornarà a ser Barcelona. Això és amb els seus alumnes, és aquest senyor que veieu allà, amb els seus alumnes del curs 35-36 en el grup Bonaventura Carles Arrebau, que per cert l'edifici continua estant i que ara és la secció de secundària Cristòfor Colom del Buen Pastor, del barri del Buen Pastor de Barcelona. Aquí teniu una foto d'ell ja de gran i a Mèxic. Un altre que ho té claríssim, o sigui, ell havia treballat sempre a la pública, no prové d'escoles racionalistes, ell havia treballat sempre a la pública, llibertari, senetero, faista, però i té clar que tot el que ells puguin aportar a lo públic és una qüestió que s'ha de fer, també amb una llarguíssima trajectòria que podeu seguir a través de Google, internet i totes aquestes coses, perquè també passarà a l'exili. En l'exili morirà la seva dona ja amb els fills grans, i un excompany seu, mestre, el crida des de Mèxic i li diu: aquí hi ha molta cosa a fer, perquè no et vens cap aquí. Ell se'n va a Mèxic, farà a Mèxic una qüestió absolutament portentosa, i és que treballarà amb uns indígenes mexicans que tenien una parla pròpia però que no tenien llengua escrita, i inicia amb ells tot un procés perquè acabin tenint una llengua escrita que encara li reconeixen en l'actualitat. Posteriorment crearà una escola a Mèxic, Districte Federal, als barris obrers, i aquesta escola continua existint i porta el seu nom, no? Bé, aquests dos, per posar dos exemples, són partidaris de que el que han de fer és estar dintre de lo públic i crear aquest sistema públic i potenciar-lo. A l'altra banda he posat un altre exemple, Floreal Ocaña, també mestre racionalista d'una escola al barri de la Torrassa a l'Hospitalet, i posteriorment en el procés de la Guerra Civil al barri de Sants, a Sants Hostafrancs. Aquí el teniu, és el de la cantonada amb bigoti, el teniu en una classe de música de la seva escola. I aquí és una foto d'un llibre que va escriure la seva filla sobre l'exili al 39, perquè tampoc tenim moltes fotos d'aquest home. Ell, en canvi, era dels que pensaven que el CENU no aportava res a l'escola racionalista i al que Ferrer havia fet, i que tècnicament sí que hi havia qüestions que milloraven, hi havia més mitjans, però que per una altra banda es perdia molt més al treballar amb altres mestres que no tenien aquesta metodologia, i que això per tant li feia retrocedir. Diguem-ne que totes dues posicions tenen evidentment elements a favor i en contra. El problema és si tu situaves en aquell moment com a qüestió fonamental la qüestió social, que és el que fan els dos primers i que no fa ell. Curiosament, i fixeu-vos la permissivitat i la pluralitat que es podia donar en aquells moments, tot i ser moments de guerra i moments amb aquell mal rotllo general que hi havia en la societat catalana, curiosament Floreal Ocaña és el representant de la CNT, tot i estar en contra, en el CENU de l'Hospitalet.
O sigui, curiosament li diuen, vale, pues si tu vols ser el representant, pues molt bé, millor que tu per veure les coses positives i les negatives, pues perfecte, no? I va ser el representant del Zeno. Tot i està absolutament en contra del Zeno, eh? D'aquell ple van sortir altres coses molt interessants, com per exemple, és la primera vegada que sentim a parlar de la necessitat de que la gent, els alumnes i els pares formin consells escolars. El tema de consells escolars, que és una cosa que també ens sembla que és fruit nostre i una cosa realment molt recent, és un consell que ja es dona en aquell ple. Fruit una mica de tot això, aquest cartell, que segurament que no coneixeu tant, i que és un cartell brutal de la CNT, és un cartell claríssim, evident, que ens marca, o sigui, a dalt continua aquest lema i a baix volem el traspàs, pam, pam. És a dir, en aquell moment majoritàriament la CNT té molt clar què és el que s'ha de fer, i majoritàriament té molt clar que evidentment el sistema educatiu ha d'estar a Catalunya, ha de ser controlat des de Catalunya, no ha d'haver cap tipus de problemes de traspassos, etc. I evidentment és el que es farà. Es farà fins a que la República Espanyola també se situï a Barcelona i aquí es creï tota una sèrie de problemes de hegemonies i demés. I acabo perquè de vegades un sense voler troba coses. La fotografia és dolentíssima, està feta amb el meu mòbil. Bueno, un dia passejant em vaig trobar aquesta escola que feia el 75è aniversari, era 2013, jo vaig comptar enrere i dic, és una escola, i és aquesta escola, l'escola de les Guilleries a Sant Hilari de Sacalm del 1938. Lamento que no pugueu veure més bé l'escola. L'escola té dos o tres coses molt significatives. Està en la part més alta del poble, està més alta que l'església, la qual cosa ja demostra determinades coses, i està en un lloc absolutament significatiu del poble. És a dir, va haver una intencionalitat molt clara de que l'escola fos l'eix central del poble, no? I bueno, pues en aquest cas aquesta població té la sort de tenir una de les escoles que es van construir en aquell moment amb tots els ajuts del que ells volien tirar endavant. I bé, com que em sembla que això ens ho tanquen a les 9 i jo m'he passat molt, perdoneu si he sigut una mica rotllo, pues moltes gràcies per escoltar-me i si algú té alguna pregunta o alguna aportació. Però és que això és molt apassionant, eh? Ara us volia passar fins i tot un petit vídeo de 5 minuts del Pepe de Tàpia, però ja crec que millor un altre dia. Mm.